I precisament l'aeroport de Palma ha registrat 4.234.000 passatgers durant el mes de juliol. És un 1,9% més que el juliol de l'any passat. Les dades de l'aeroport mallorquí contrasten amb els aeroports d'Eivissa i Menorca, on el juliol va davallar més d'un 3% el nombre de passatgers. En els 7 primers mesos de l'any, 7 milions de passatgers han passat per l'aeroport de Son Sant Joan, un 3,8% més que l'any passat. L'aeroport d'Eivissa ha pujat un 4,3%, la xifra de passatgers, mentre que el de Menorca ha davallat un 0,2%.